Tot sol allà, no cal allà. Mirada. Un model que sortia al mes d'octubre. Tot queda aquesta pilada, ja per aplicar. El cap no se baixa a dalt. A dalt. I un carot. A sobre. No. Aquest d'aquí, nivell. Bon dia, Toni. No, és que tinc ganes de veure la començada de res. Sí, així. On? Està parat. No sense por què va. Sí, on t'has ficat tu? T'has ficat amb aquesta? Així que fa uns que no ara. Molt bon sistema. Anem passant. I per al fer el foc el que feien era agafar la baula, aquest xisquero, aquest foguer, i colpejaven. I feien unes guspires. I dirigir una d'aquestes guspires sobre aquesta petita esca, fins que s'encengui, a veure. I ara ja tenim el foc, però sense flama. Per encendre el foc necessitem tres coses: combustible, en aquesta casa n'hi ha moltíssim de combustible, necessitem aire, oxigen, d'acord, perquè es venti, perquè hi hagi oxidació, i una petita brasa que va augmentant en dimensions, va generant gas, i hi ha un moment que s'inflama. És això, el foc és això.